De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Bé, doncs aquí tenim el nou X7 de Nokia, que és un telèfon que l'empresa de Finlàndia orienta sobretot a consum multimèdia i de jocs. Té una pantalla AMOLED molt potent de 4,7 polzades i fa servir el nou sistema operatiu Symbian ANA, que és la nova versió del sistema operatiu característic de Nokia, amb unes quantes pantalles inicials a les quals pots anar posant les icones. Parlant de les icones, veieu que també les han arrodonit una mica més per fer-les més modernes. Bueno, és un telèfon d'un smartphone d'una gamma mitjana tirant a alta. I l'altra novetat de Nokia d'aquesta setmana és l'E6, que és un telèfon més aviat de gust professional, com podeu imaginar, perquè sobretot té aquest format de teclat QWERTY físic amb tecla completa, i la novetat amb aquesta gamma de Nokia és que té una pantalla que també és tàctil i d'alta resolució amb el mateix sistema operatiu que l'X7 que parlàvem abans. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.